Hey, molt bones a tots. Aquí has trucat en un nou vídeo en la vida real, res de gameplay ni coses rares. I bueno, aquest vídeo és una cosa una miqueta especial, perquè em fa realment il·lusió i una miqueta de vergonya fer aquest vídeo, però tots recordareu quan fa un mes, mes i mig, 2 mesos, no sé. El Rubius va treure el seu llibre, el Rubius, el llibre troll. Doncs bueno, jo quan vaig veure això vaig dir, home, seria un bon moment per ficar una miqueta en ridícul el totpoderós Astro perquè veiéssiu fent tonteries. La càmera està torta? Bé, és igual. Perquè veiéssiu fent tonteries, fent burrades i bueno, de no sé quants. No sé quants retos hi ha, m'he dedicat a fer uns quants d'aquests personals, però hi ha alguns que sí que es mereixen fer una miqueta de vídeo. Així que, bueno, mirant una miqueta així per sobre, pues hi ha un que m'interessa especialment fer-lo ara mateix, que és el... Aviam quin reto és? El reto número 10, si teniu el llibre busqueu-lo, que és representar les vinyetes 1, 2, 3, 4, 5 maneres de matar el Flappy Bird, aviam si es veu, sí. 5 maneres, així que jo volia mà, ara veureu per què, i on el mataré? Pues aviam, jo que sé, pot així una miqueta a lo cutre, li pot caure un meteorit, aviam si es veu, sí, no? Ahí. Un meteorit i matar-lo. O una punyalada aquí també dibuixant mal fet també una miqueta collons, són les càmeres ahí, ahí, ah, sí, no? Es veu? Sí, es veu, no? Vale, ja portem dos, una tercera jo que sé assassinar-lo, morir de vell. Muy de bé i això sí. Hòstia, ara no sé. Bueno, és igual, matar-los directament a tots. Bueno, llavors hi ha una part que aquesta sí que m'agrada. Aviam si es pot llegir. Aviam, no, jo diria que no, la lletra es veu malament. És... ho tradueixo. Millor encara, agafa aquesta pàgina, arranca-la i crema-la. Uepa, que se me'n va el llibre. Senyores, senyors, anem a liar-la. Bueno, ja tinc el que em fa falta, un govell. Per no cremar-ho en terra, no? Ui, que merda de soroll. Un encenedor i la pàgina. S'ha de cremar, aquí veieu com s'ha de cremar. Així que la tiro a dins. Perquè es vegi bé, perquè quedi tot... Que quedi tot amb constància. Aviam, sí, es veu bé, no? Aviam. Crema, crema, crema. Crema, crema, crema. Vale, no s'està veient, ara sí. Crema-te, maldito! Hala, s'està cremant. Hosti, fa olor com les barbacoes aquestes. Espero que no es cremi tot. Ai, que m'hi quema! Hòstia, que aquí surt un escalfor. Hala, liant la parda a la meva habitació. Hala! Ja està cremat. Bueno, doncs ja tenim un reto aconseguit. Bueno, pues una vegada fet el reto de cremar el Flappy Bird, buscaré un altre, aviam. Aquest, mira, aquest mateix. Vaig més o menys a l'atzar, no miro gaire, és... quantes gorres pots portar ficades a la vegada? Bueno, pues serà cosa de ficar, bueno... aquí. Quantes gorres... això. Pues anem a ficar-nos gorres.
Ah, busca gorras. Tri, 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 tri. Aviam. Tenim aquesta, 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 aquesta. No, aquí no. Aviam, això fora, això fora, això i això. Ale! Ale, anem a començar la gorra. Una! Ui, un del turbante. Dos! Tres! Quatre! Aviam. Ui, el de Squirtle. Cinc! Aviam, el de Mare Noel. Quants portem? No ho sé, ara. Un, dos, tres... Bueno, no sé quants porto, ja sortirà ja. Ui, el del Wally. Aviam. Mira'l! El barret del Link. Així, que queda vestida. S'aguanta? Sí, s'aguanta. Una altra gorra del Luigi. I un barret de bufon. Ja està? Necessito més barrets. Ah, sí. No sé si servirà com a barret, però mira, el barret de crispetes. Algun barret més que tingui per aquí, no? Vaig a buscar més barrets. Barrets, no? Aquí hi ha. Barrets. Bueno, doncs no hi ha més barrets. Així tal qual. Aviam quants podem portar, quants puc portar. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu, això si suma, onze. Ala, onze barrets puc portar. Pues, apagem. Tri, tri, tri. Bueno, se suposa que tinc que dibuixar aquí, ui, tinc que dibuixar a sobre aquest gat els barrets, però... Llavors, la quantitat de gorres que t'has puesto. Ala! 11 gorres m'he ficat, així que passem a una altra. Aviam, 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 anem a buscar una altra... Pa, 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 pa. Aviam, bla, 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 bla... O sigui, aquí hi ha moltes... Rellena la pasta de dientes de crema de Oreo. Y espera que algún familiar o compañero de piso vaya a lavarse los dientes. Crec que ho vaig a fer, eh? Ho intento? No, ho intento, no, seria molt guarro. Ho faré en el pròxim vídeo, això segur. Aviam... Aviam, aviam, aviam... Aviam, aviam, aviam... Aquest està bé. Escriu-li un WhatsApp a la teva mare o pare, ficant, acabo d'aconseguir 2 grams per 40 euros. Crec que ho vaig a fer. Ara, perquè... Ara ho enfogaré perquè la gent ho vegi. Aviam. Tiri, tiri, tiri. La mama. I la mama ara. Aviam... Aviam, 7, 9... La mama... Vale, aviam si es veu per aquí... Fica mama, oi? Sí, fica mama... I enviat, eh? Enviat. Ara anem a esperar la conversació, la conversació, aviam què diu. Aviam... Después pone, uy, perdón, eso no era para ti. Y espero sus reacciones. Chat equivo... Perdó, chat equivocat, eh? Aquí està.
En mama, perdó, ja t'he equivocat. Allà, ara aviam si em respon. Mentrestant aniré a fer un altre... Anem a fer un altre... Hòstia, és que és boníssim. Anem a fer un altre... Prova. Hace el màgic per la vida real? M'acaba de contestar ma mare. Segurament. Aviam... Dos grams de què? Aviam, li fico res, no anava per tu. Que bo, que bo. Hola, aquesta anima és parada una bona, perquè em vindrà... Aviam, què més, què més? Que hi ha molt... És que vaig sense preparar-me, no he mirat moltes coses. Aviam... Parapapa, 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 parapapa... Bueno, crec que aquí ja estarà, no? Ui, està el reto del desayuno. El reto del desayuno el faré en el pròxim vídeo. Hi ha coses que hauré de preparar més. Aviam... Grams de què? Hòstia, que bo. Ai, mare meva, bé, li vaig a dir per... que està preocupada, em diu. Urgh. Hala. Després li explico. Mare meva. Llibre troll del Rubius. Un primer vídeo de no sé quants. Hala, fins al pròxim vídeo.